Un any més us proposem a Cobertura Carnaval participar amb el nostre concurs de capses. Missatges de WhatsApp al 622 39 67 00 per concursar amb el nostre divertit concurs. Ja sabeu, trieu una capsa i us pot sortir una prova, una pregunta o premi directe. Participeu 622 39 67 00. Podreu guanyar entrades per la disfressa d'or, el dossier del carnaval, la tassa del carnaval, també el joc de cartes del Seguici de Tarragona i també el joc del cap de colla, de les colles castelleres. Per tant, molts premis i molts regals amb el concurs de capses de Ràdio Ciutat de Tarragona, aquí a Cobertura Carnaval. Ràdio Ciutat de Tarragona, la ràdio carnavalera de la ciutat.